Bon dia, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo sento que de sobte aquest spot és com molt més càlid i com una cosa molt acollidora, no? La paraula potser seria cozy, que en realitat és la traducció d'acollidora, vull dir que podria dir acollidora i ja està, tinc els anglicismes aquí. No hi ha manera de treure-me'ls. És veritat que aquest racó és una mica desconegut perquè normalment no us enganxo tant a la paret, però sóc a Una Llibres, com sempre, cada 15 dies, per parlar-vos de llibres, de les meves novetats literàries, de les últimes obsessions i de tot allò que m'està passant pel cap últimament. Primer de tot, bon juny. Espero que comenci una bona temporada de calor a les vostres cases. Jo estic ja contenta i nerviosa perquè per mi ja són vacances, o sigui, jo realment a la que surto un raig de sol d'aquests que fa ja calor, d'aquell dia que ja arribo a casa suada, penso, ja és aquí l'estiu, que és veritat que em molesta una mica perquè a mi la calor excessiva no m'agrada, però com que realment aquest any tinc moltes ganes de vacances, doncs estic il·lusionada. A més, ja sabeu com sóc, que a mi ja, dins del meu cap ja fa mesos que penso en quines seran les lectures de les vacances. Llavors, de sobte, cada cop està més a prop d'aquest moment, em posa nerviosa. També et diré que no tinc res clar, eh? O sigui, no he decidit res encara ferm sobre les lectures de les meves vacances. Està tot per descobrir. Vull dir que si teniu alguna recomanació per fer-me, que creieu que és un llibre així més dens, més gros, el que sigui, i que em puc llegir aquestes vacances i que em pot agradar, és el moment de recomanar-m'ho perquè aquestes vacances m'ho vull prendre des d'aquesta perspectiva. Tinc dos viatges molt guais que em fan moltíssima il·lusió. Tot i així hi haurà vídeos cada 15 dies aquí a Una Llibres, evidentment, una cosa no treu l'altra, i estic molt contenta. Després, aquest mes és veritat que no he llegit gaire, hi ha hagut poca quantitat, però hi ha hagut molta qualitat. Això no m'ho treu ningú. Hi ha hagut un llibre que me l'he llegit a poca consciència, perquè tenia ganes que es fes llarg. Que això és una cosa que a mi em passa molt poc, perquè jo tinc com una ansietat, com aquesta gent que menja amb ansietat, doncs jo cruspeixo els llibres. O sigui, jo no puc suportar la idea d'un llibre que es queda mesos i mesos a la tauleta de nit, especialment quan és un llibre curtet. O sigui, quan és un llibre curtet de 200 pàgines, ja penso, com no s'està acabant? O sigui, que s'acabi ja, perquè necessito com la sensació de treure-m'ho de sobre. També, no us mentiré, tinc una mena de pressió pel fet de fer aquests vídeos que faig aquí en els llibres, com de dir, has de fer una sèrie de vídeos, jo no em puc permetre només llegir-me un llibre perquè no sé pas de què us parlaria aquí, no? Llavors és com que sí que normalment entro com en aquesta dinàmica de menjar-me els llibres, d'engolir-me'ls, que això també és negatiu perquè moltes vegades després em passa que no me'n recordo de res del llibre perquè me l'he llegit tan ràpid, en tan poc temps, que no l'he pogut pair bé. De fet, una cosa que em van explicar un professor, m'ho va explicar de literatura contemporània, no, de literatura comparada, que em va agradar molt també perquè feia primer de carrera i tot el que em deien era com obrir un món nou i descobrir una cosa nova, que era com que la segona lectura d'un llibre sempre és molt millor que la primera perquè el menys important d'un llibre realment moltes vegades és la trama en si, no? És allò que t'enganxa, el que és guai del llibre és com està escrit, el ritme, les paraules que fan servir, no? Tots els matisos, que això, igual que passa amb les pel·lícules, no? Són coses que pots apreciar un cop ja saps de què va el llibre i com acaba, no? Un cop t'has després de la intriga, de saber quin serà el final. Llavors sí que és veritat que en aquest sentit sempre he gaudit molt més les segones lectures i per això també m'agraden molt els spoilers perquè és com, un cop ja saps com acaba. És a dir, a mi no m'interessa tant com acaba. Jo el que vull és gaudir del procés. Llavors, si ja em dius directament com acaba, jo sé que aquest llibre el podré gaudir d'una manera molt diferent sense aquesta cosa gairebé com infantil que em crema per dintre de com acaba aquest llibre, vull saber-ho ja, no? Amb aquest llibre he intentat imposar-me una mica perquè m'ha passat una cosa que és que m'estava agradant tant que pensava, no sé quan tornaré a trobar un llibre que m'agradi tant. Llavors vull prendre-m'ho amb la calma de dir no me'l vull cruspir perquè sé que si no després em sabrà greu, com quan t'agrada molt un gelat i te'l vols menjar poc a poquet perquè et sap greu acabar-te'l massa ràpid, perquè saps que després en voldràs més i que no, potser no en tindràs, no? Doncs ha estat una mica això, que a mi em passa molt poquet, perquè fins i tot amb els llibres que m'encanten normalment no sóc capaç de controlar-me'l i me l'acabo acabant molt ràpid. També em passa amb la música, que sóc tonta i em poso les cançons fins que em canso, o sigui, em bucle, em bucle, em bucle, em bucle, fins que no puc més, no? Doncs jo tinc aquesta tendència obsessiva, no?, de cremar les coses. I en aquest cas he sabut imposar-me i he dit no. Siguem serios per una vegada, Julià Ganet, sigues sèria per una vegada. Llavors, he trigat molt a llegir-me aquest llibre de Nora Ephron, Cor agre. Me'l van enviar i no sabia que m'agradaria tant. A més, avui justament vaig de conjunt. Això em fa molta il·lusió. Jo ja m'havia llegit de Nora Ephron, Tinc un coll que fa pena, que són reculls d'articles. Llavors, jo aquell llibre el vaig gaudir molt, però al final també el tema dels reculls d'articles a mi m'ha funcionat en algun moment i hi ha llibres de reculls d'articles, com de Montserrat Roig, inclús David Foster Wallace, etc, que m'agraden molt. Però és veritat que tampoc és 100% el meu univers. O sigui, a mi sempre em funciona més una mica de ficció, no? Una mica de, bueno, no sé,
el recull d'articles no acaben de ser la meva especialitat. Tot i així el vaig gaudir, eh? Vull dir, també el que crec que em va passar és que tenia tantes expectatives amb Nora Ephron que de sobte entrar per aquell llibre no va ser del tot el que jo necessitava. En canvi, aquest és la porta d'entrada perfecta, jo crec, perquè és una novel·la, no especialment llarga, però sí lo suficientment llarga, jo ho considero, i és ficció sobre una senyora que està de 7 mesos embarassada del seu segon fill i de sobte descobreix que el seu marit li ha estat infidel. És un llibre divertidíssim, recomanat, per cert, per la creadora de Girls, l'Helena Dunham, que per mi això, ho sento, és sello de qualitat, o sigui, això no pot sortir bé de cap de les, malament de cap de les maneres, i realment és un llibre que fa molt de riure, però a part de fer riure i a part de tenir aquesta cosa, aquest to superirònic i fins i tot un punt cínic de les coses, que al final té molt de sentit tenir en compte qui és Nora Ephron, no? Que al final ve del món dels guions i ve del món del cinema, també és un llibre supervisual, o sigui, és un llibre que és que es nota molt, de veritat, que l'ha escrit algú de la indústria de l'audiovisual, hi ha algú sobretot que ha fet moltes comèdies, perquè ja ho veus que això el dia que calgui es posa en una pel·lícula i funciona perfectament, saps? Llavors m'agrada molt, a més té aquesta cosa que és molt de Nova York, té aquest, un to molt americà que a mi m'ha funcionat moltíssim, superben traduït a més i no gens fàcil. M'ha agradat molt, però a més d'aquesta cosa com tant de comèdia pura i dura com així més estripada, té com una cosa fonda, vull dir que en realitat tracta un tema que és com bastant seriós sobre la vida adulta, sobre tots els problemes que et pots trobar en relacions i com enfocar-ho amb un punt de vista, com et dic, bastant cínic, jo crec, però al mateix temps que realment a mi m'ha fet pensar. Fixa't el que et dic, m'ha fet pensar i el penso recomanar a tothom. M'ha agradat molt, m'ha fet molta gràcia i està superben construït tot. M'ha funcionat. A veure, no us canviarà la vida, això ja t'ho dic ara, vull dir que al final és una novel·la d'estiu, perfecta, fresqueta, és que la paraula és aquesta, que entra superbé, que et fa riure, que et distreu, que al mateix temps també et deixa coses per parlar amb la gent, que això ja sabeu que a mi m'encanta, per tant, per mi és perfecta, però és veritat que no és un clàssic, no és el millor llibre que s'ha escrit a la història, però no passa res, jo l'he gaudit com si fos el millor llibre que s'ha escrit a la història. És una cançó pop. És una cançó de Selena Gomez. I love you like a love song, baby. Que tu ja saps que musicalment hi ha coses molt més bones, objectivament. Però que és que... Què necessites molt sovint? Un pop senzill, un pop lleuger, un pop de primavera. Això és el que és aquest llibre, és una meravella. M'ha encantat, l'he gaudit com una nena petita, o sigui, m'ha agradat moltíssim, i a més, no sé què em passa, que estic en un moment de la vida que tot el que sigui coses sobre matrimoni jo fitxo, jo m'enganxo i em funciona. I ja et dic, té aquest punt de treure-li la serietat a tot, que és que pot ser frívol, però també és molt divertit i també té un punt de realitat de dir it's not that deep, saps? Llavors, ja està. Després també m'he llegit de Stephanie Zweig, m'he llegit per una banda 3 relats de passió que em va encantar, són 3 relats, és de Biblioteca Clandestina, una editorial que es dedica com a recuperar coses, com ja el nom indica, no? Com coses especials i que no han acabat de tenir com tampoc molt rebombori. És veritat que Stephanie Zweig és un autor que justament rebombori n'ha tingut per rato, però sí que és veritat que són 3 contes que almenys jo no m'havia llegit mai i tampoc n'havia sentit mai a parlar i que són així com una mica que com també Stephanie Zweig va escriure tant que hi ha moltes coses que és veritat que s'han quedat a mig camí o s'han mig perdut, que no s'han perdut del tot però que no han transcendit tant com altres novel·les, com per exemple novel·la d'escacs o altres historietes que sí que per al que sigui han arribat més, no? I aquestes és veritat que no, jo no les havia llegit mai, m'han encantat, són tal com el nom indica 3 relats de passió, 3 relats sobre dones fredes i calculadores que fan tornar bojos als homes protagonistes de les històries. És veritat que també està molt ben escollit perquè són 3 relats que tenen moltes coses a veure i molts temes compartits. M'han encantat, o sigui, m'han funcionat moltíssim i es va dir aquesta cosa que és que ho llegeixes amb una angoixa, bueno, a part evidentment escriu superbé, qui sóc jo per dir-ho, no? Oh, ho acabo de descobrir, això és com quan el Roger Carandell va descobrir Stephanie Zweig i es va pensar que era la primera persona a llegir-lo de la història. És una meravella, m'ha agradat moltíssim i l'he gaudit molt. I en aquesta línia també de Stephanie Zweig s'acaba de publicar un petit plaer nou, que és 24 hores a la vida d'una dona, que també m'ha encantat i m'ha funcionat moltíssim. És que a mi ja sabeu que jo en un moment de bloqueig lector, en un moment de tal, jo sé que Stephanie Zweig em funcionarà sempre. Llavors jo sempre m'hi llenço de 4 potes perquè m'agrada molt i perquè és això, que sé que sempre em funcionarà. Llavors, això, de petit plaer d'Edicions Viena. I ja per últim, i això encara no m'ho he llegit, però ja vull recomanar-vos-ho perquè sóc així,
Tinc ganes de llegir-me'l, de Segona Perifèria, que és una editorial que a mi m'agrada molt, que ha publicat el llibre de Stefan Zweig sobre Maria Antonieta, que va ser un dels meus hits de l'any passat, però també el llibre d'Anna Pazos, que em va agradar també molt, Matar el nervi. Ha publicat ara un llibre d'Oriol Julivets que es diu Les feres. Jo no me l'he començat a llegir encara, però crec que promet molt. Promet molt, primer, perquè jo aquest noi li he escoltat coses, té un podcast que es diu Llegir, que m'agrada molt, on vaig anar convidada i em van caure molt bé. Això també segurament influeix que ara estigui aquí recomanant-ho. I sí que crec que és un noi que té com un imaginari que em pot interessar molt, no? Llavors, jo sé que la història passa en un poble suposadament del Solsonès, i no tinc gaires més detalls. Sé que és com de riure, ja ens tinc ganes de llegir-me'l i us recomano que també us el llegiu, perquè crec que serà que és interessant, si més no. I com que també ja sabeu que un dels meus propòsits lectors és com estar una mica actualitzada pel que fa a la literatura catalana contemporània, penso, doncs mira, no em ve de més llegir-me aquest llibre. I ja en tinc ganes, la veritat, que ja us dic que és sorprenent perquè ja sabeu que a mi normalment em costa llegir novel·la catalana contemporània, però estic animada amb aquest tema. I ja està, això és una mica les actualitzacions d'aquest últim mes pel que fa a llibres. Estic molt contenta, ja us dic, perquè hi ha hagut sobretot qualitat, no gaire quantitat, però qualitat, que al final és el que una noia vol i és el que a mi em convé, perquè ja us dic que jo em cruspeixo els llibres, llavors ser capaç de llegir-me les coses amb una mica de serenor i de gaudir-ho i acabar-ho de copsar del tot, em va bé. Ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre. Us convido que em comenteu per aquí, que em recomaneu llibres per l'estiu, que em digueu si us heu llegit els llibres que us he recomanat i què us sembla. Abraçada forta.